l'alcalde, si us plau, aquí. Senyores, senyors, molt bona tarda i benvinguts a aquesta nova edició dels Foros de Vanguardia. És una edició especial que hem volgut organitzar en funció de l'elecció del nou alcalde de Barcelona, el seu Jaume Collboni. Com saben, ara fa, encara no fa 15 dies, en una sessió del, de l'Ajuntament de Barcelona, del ple de l'Ajuntament, el senyor Collboni va ser elegit alcalde de la ciutat, Deixi'm dir, amb una certa emoció, en un ple realment molt emocionant, en el qual va sumar els vots del seu partit, del PSC, de Comuns, i, per sorpresa de molts, també del Partit Popular, que li van donar suport i que li van permetre tenir la majoria absoluta per poder assolir l'alcaldia de Barcelona. Parlarem d'això amb el senyor Collboni. Li agraïm moltíssim que sigui nosaltres en aquest primer acte multitudinari després de la seva elecció. I abans que res, també volem agrair moltíssim a tots vostès que han vingut, subscriptors de l'Avanguardia, oients de rac que un cop més omplen aquesta, aquest saló per assistir a aquest foros d'avantguàrdia. També moltíssimes gràcies a tots els que ens segueixen a través de la xarxa, a través de la web de l'avantguàrdia, que poden seguir en directe aquesta trobada i, per descomptat, els nostres sponsors que fan possible un cop més que avui puguem estar presents aquí i fer aquesta trobada. El nostre editor, Javier Godó, i sense oblidar les moltíssimes autoritats de l'àmbit municipal, molts alcaldes de l'àrea metropolitana de Barcelona que avui ens acompanyen també en aquesta trobada amb el senyor Collboni. Com els deia, és una, una edició especial. Parlarem, segurament, els nostres periodistes, l'Enric i en Joan Maria, l'Enric Sierra i en Joan Maria Morros, li preguntaran sobre aquesta elecció, però també, lògicament, parlarem de quin és el futur de la ciutat i del pla que té per la ciutat de Barcelona. Però com que tenim moltes qüestions per plantejar-li, si li sembla, anem per feina ens dirigeix la paraula i després comencem. Gràcies, senyor Collboni. Gràcies. Bé, bona tarda. Abans de tot, agrair a l'Avanguardia, al grup Godó, l'oportunitat que em dóna d'adreçar-me, per començar, a tots els subscriptors i subscriptores de, de l'avantguardia del diari, tots els oients de recu, regidors, regidores, alcaldes, alcaldesses autoritats, persones que ens heu volgut acompanyar, vull començar fent un petit viatge, una petita passejada pel nord de la ciutat. Si preneu de guia la torre del Bellesguard i creuem la, do, la ronda de dalt, una ronda que, per cert, volem cobrir, a tocar del cementiri de Sarrià-Sant Gervasi, que... Us recomano visitar si no el coneixeu perquè, com deia Carlos Ruiz Zafón, molt pocs estan en possessió del secreto de su ubicación. És un racó preciós de pau. I trobareu un carrer dedicat al periodista probablement més important de la història d'aquesta casa i de la primera meitat del segle XX del nostre país, Agustí calvet Gaziel. Gaziel sempre va viure en terra de ningú, en un temps en què a Espanya era obligatori estar a un costat o a un altre. Però en Gaziel es va resistir a les etiquetes. Articulista afilat, periodista reflexiu, cercava el matís per explicar la realitat que li va tocar viure. Gaziel tenia una preocupació, que probablement molts compartim, la incapacitat d'Espanya per vertebrar-se i l'eterna propensió dels catalans a ficar-nos sempre en un carreró sense sortida. Afortunadament, amics i amigues, crec que aquesta és una etapa, la del carreró sense sortida, que anem superant dia a dia. Que la voluntat de resoldre els problemes i resoldre les diferències de forma positiva, de forma dialogada, de forma acordada, es va obrir en camí. I des d'aquest punt de vista, la nova etapa que enceta Barcelona i que enceto com a nou alcalde de la ciutat vol seguir l'estela, l'aprenentatge, el mestratge d'aquells que ens deien que no ens havíem de ficar més que sense sortida i que hem de buscar el camí de l'acord, del diàleg i en el nostre cas també de la governabilitat de la ciutat. I per tant, iniciem una nova etapa a la ciutat de Barcelona amb un nou horitzó de mirada llarga, i d'una acció d'un govern progressista, decidida i propera. Comencem una nova etapa. Avui mateix hem presentat el cartipàs municipal. La setmana passada ho fèiem amb tota l'estructura directiva i gerencial que a un ajuntament i a una institució com la de l'Ajuntament de Barcelona és clau. Ho és per a mi com a alcalde socialista que s'emmiralla a la millor tradició dels alcaldes socialistes que han tingut la ciutat de Barcelona i que fa 12 anys que no teníem, de garantir l'eficiència i l'eficàcia en el funcionament de l'administració, és a dir, en tenir un Ajuntament proper als ciutadans que resolgui els problemes del dia a dia, els problemes immediats, els problemes que tenen a veure amb la neteja, amb la seguretat, amb la mobilitat, és a dir, amb que la ciutat funcioni, però també amb la màxima ambició i amb la màxima voluntat de projectar de nou la ciutat al món. Aquesta doble dimensió de la nostra ciutat, d'una ciutat propera, que transforma barris, que garanteix l'igualtat d'oportunitats, que està a prop de la gent i que alhora té la visió i l'ambició de projectar-se al món, és la millor tradició dels alcaldes socialistes a la qual jo em reflecteixo i m'inspiro. Evidentment, en un context que no és els anys 90, ni ho és tampoc dels d'inicis fins i tot del segle XXI, som un govern progressista, perquè som un govern socialista. Serem un govern rigorós, que tindrà l'eficiència i l'eficàcia com seus, les seves màximes a l'hora de gestionar i governar la ciutat amb la voluntat de resoldre problemes, no de crear-ne. Serem un govern plural. L'únic car, carnet que jo he demanat per formar part del govern municipal o per tenir responsabilitats directives a la nostra administració és el carnet del Partit de Barcelona. Aquest és el carnet que val per estar en el nostre govern i col·laborar. Hem fet una, crec, una selecció excel·lent des del punt de vista de l'àmbit polític de la gestió i la direcció i el lideratge de la ciutat. Un equip, com vam durant la campanya electoral, que ha estat i ha estat ja preparat per prendre les primeres decisions a la ciutat, degut a la seva trajectòria dins i fora de l'administració i dins i fora de la política, aportant talent, aportant rigor, aportant capacitat de diàleg. Serem un govern dialogant. La ciutat és pacte. Aquest és un dels aprenentatges que sempre hem rebut a la nostra tradició política. La ciutat és pacte, pacte entre diferents, pacte entre persones que tenen visions diferents de la ciutat que la viuen de forma diferent o que tenen interessos diferents. I una de les, de les grandeses de la nostra feina justament és conciliar a partir del diàleg i l'acord aquestes diferències per construir una centralitat a la ciutat que ens permeti tirar endavant els grans projectes que tenim per davant. Des del més immediat fins als grans projectes de futur. Barcelona ha estat sempre sinònim de pacte. Els grans avenços d'aquesta ciutat els hem aconseguit sobre la base de grans pactes i de grans consensos. Els Jocs Olímpics segurament són els més i millor recordats, però també ho és, per exemple, la Carta Municipal que atorga una capacitat d'autonomia política i administrativa singular en el conjunt de l'Estat i que és exemple per a altres ciutats del món. Pacte per Barcelona per afrontar els reptes que tindrem sobre l'habitatge, sobre el canvi climàtic, sobre les noves desigualtats emergents a la ciutat. Pactes per aconseguir també pactes, acords i col·laboració pública o privada per aconseguir grans esdeveniments, com per exemple ha estat el cas de Copa Amèrica, que probablement és el darrer gran èxit d'aquesta col·laboració pública o privada ben entesa, amb mobilitzant els recursos, mobilitzant el talent de la ciutat, però sempre vetllant per l'interès general de la ciutat. Aquest és el model al qual ens inspirem. Construir consensos. Consensos portes en dins de l'Ajuntament i jo estic convençut i estic determinat a fer-ho com a alcalde la construcció de consensos dins de l'Ajuntament amb els grups municipals, excepte amb l'extrema dreta, per aconseguir fer avançar la ciutat, que és el que la gent, més enllà de les disputes polítiques i dels plenaris constitutius, ens demana quan estem al carrer i també portes en fora, perquè efectivament hem de renovar la gran aliança que fa possible la, el, pro, el progrés, la prosperitat de la ciutat i el funcionament quotidià de la ciutat entre l'Ajuntament de Barcelona i els seus ciutadans i ciutadanes. Per tant, ho hem explicat, la prioritat número 1 del nostre govern serà l'endreça de la ciutat. l'endressa que vol dir que la ciutat funcioni. Hem estat uh, uns temps complicats des d'aquest punt de vista, i crec que és possible, és factible, aquesta necessitat d'endrés de la ciutat. I l'altre gran objectiu que tenim com a ciutat que és garantir el dret de l'accés a l'habitatge. El problema número 1 que té la ciutat de caràcter estructural és la impossibilitat que molts joves de la classe mitja i de la classe mitja treballadora puguin accedir avui a un habitatge i que quan decideixen emancipar-se, tot i tenir una feina estable, i relativament ben pagada, han d'optar per marxar de Barcelona. Això és un luxe que no ens podem permetre com a ciutat, descapitalitzar, expulsar població jove perquè no s'està garantint el dret a l'habitatge. Per això, avui mateix, hem pres una primera decisió i com a, com a alcalde he firmat el primer decret per declarar la ciutat de Barcelona zona tensionada, que és, diguem-ne, la condició necessària perquè després s'apliqui la nova llei de l'habitatge impulsada pel govern de Pedro Sánchez, pel govern de coalició de Pedro Sánchez, i iniciar el procés de regulació i limitació de la pujada dels preus de lloguer a la ciutat de Barcelona. Avui a Barcelona el preu mig del lloguer són 1.085 euros, pràcticament el mateix que el salari mínim interprofessional. Repeteixo, avui el preu mig del lloguer a la ciutat de Barcelona són 1.085 euros, pràcticament el mateix o l'equivalent del salari mínim que ha pujat, més un 25% que tenim a Espanya. Per tant, aquesta primera mesura ha de contribuir a l'acció d'aquest govern de permetre d'aprofitar la gran oportunitat que dona la llei de l'habitatge perquè estem decidits a guanyar aquesta batalla. Jo no faré promeses fàcils ni donaré xifres grandiloquents, però sí que em comprometo a fer-ho tot, a fer tot el que estigui a les nostres mans per contenir l'escalada de preus de l'habitatge i per generar oferta, que és el que realment contribuirà a, a mig termini, rebaixar preus i fixar població o que la gent no hagi de marxar, sobretot la gent jove, marxar de la ciutat. No ens resignarem i estem decidits a guanyar aquesta batalla, com els hi si no aturem aquesta fugida de joves de la classe mitja treballadora perquè no es poden pagar un pis a la ciutat de Barcelona, Barcelona es juga al seu futur. Per tant, aprofitarem aquesta oportunitat, probablement serem l'única ciutat gran d'Espanya que ho fa, però estem convençuts que és una primera mesura pal·liativa que s'ha de prendre per aturar la pujada de preus absolutament boja que tenim en aquests moments al mercat de l'habitatge de la ciutat. Soc conscient i som conscients que això no és suficient. I que aquesta mesura probablement és condició necessària però no suficient per resoldre el problema de l'habitatge a les nostres ciutats. Que el que cal és una gran mobilització de la inversió pública i de la inversió privada per generar oferta d'habitatge. Només amb aquesta generació d'oferta massiva a escala metropolitana, òbviament, i de la ciutat de Barcelona, podrem donar o començar a donar solucions al problema número 1 de la nostra ciutat, dels nostres joves, que són els preus de l'habitatge i la garantia del dret a l'habitatge. Perquè el problema de fons és un problema d'oferta. És un problema de creixement físic de la ciutat i és un problema de facilitar la inversió i l'oferta privada, perquè l'oferta privada també és oferta, posar pisos eh, privats en el mercat també és generar oferta, eh, i fer-ho de la millor manera possible. Per això també els anuncio que a la tardor portarem al plenari municipal la proposta de flexibilitzar la mesura del 30% de protecció que hi ha en aquests moments vigent a la ciutat pel que fa a les promocions noves i rehabilitació de nova construcció. Aquesta mesura, la del 30%, no ha donat els fruits que s'esperaven. Ha més aviat ha ralentit la inversió privada o l'ha parat i, a més a més, doncs no ha aconseguit crear suficients unitats de, de pisos protegits a la ciutat. Per tant, no som un govern en majoria, som un govern que té l'aritmètica que té i aquestes decisions importants s'han de portar al plenari. Per tant, el nostre compromís en la línia de posar-ho tot i de fer tot el possible per afrontar el problema de l'habitatge, plantejarem la flexibilització la modificació del 30% per tal de perquè i curt monetitzar aquest 30%, crear un fons públic a l'ajuntament que gestionarà el principal de l'habitatge per la compra de sòl dins del mateix barri o districte on s'hagi produït eh, aquesta nova promoció del 30% i generar així també habitatge protegit a la trama urbana consolidada, a la ciutat que ja està feta. Aquest és el model de les grans ciutats europees. Aquest és el model que funciona i aquest és el model que ens ha de permetre que les promocions privades a la, a la ciutat tirin endavant i facin una contribució solidària per garantir l'accés a l'habitatge a les persones que més ho necessiten, especialment a la gent jove creant i ampliant el parc d'habitatge social a Barcelona. I en aquest sentit obrirem converses tot just a la tornada de les curtes vacances que farem per iniciar i tantejar la possibilitat d'acord amb els grups municipals i fer-ho possible. Una negociació i un acord que farem dins de l'Ajuntament, però també fora de l'Ajuntament. Durant aquests mesos de precampanya hem parlat amb molts sectors privats de la ciutat, promotors, càmera de la propietat i gent experta en aquesta matèria, que ja ens ha suggerit com havia de ser aquesta mesura perquè fos eficaç. I per tant, el meu compromís com a alcalde també és que aquest diàleg i aquest acord o aquesta recerca de l'acord es farà entre partits, s'ha de, de fer entre les administracions i s'ha de fer també amb el sector privat. Perquè garantir l'accés a l'habitatge ha de ser, insisteixo, un, un objectiu que ens reclama acord i ens reclama prendre decisions, no deixar que continuï aquesta situació que no porta enlloc i que només agreuja un problema molt important. Visió, ambició i estratègia metropolitana. Des d'aquest punt de vista, des d'aquesta visió, vaig acabant perquè m'heu demanat que sigui molt breu, hem de tornar a pensar Barcelona en gran. He parlat ara d'un problema molt concret. He posat aquest exemple de la Barcelona concreta, de la Barcelona que té un problema social, de la gent que no pot accedir a l'habitatge, sobretot dels joves, però també som una ciutat que ha de mirar el futur, que ha de mirar en gran i que ha de començar a prendre decisions ja. Tornar a pensar Barcelona en gran vol dir que Barcelona ha d'exercir la seva potència com a capital catalana, espanyola i de la Mediterrània. I en aquest sentit, les infraestructures són un fet fonamental. És obvi que l'Ajuntament de Barcelona i el seu alcalde tenen, tenim unes competències molt limitades en matèria d'infraestructures. Però és obvi que, també és obvi, que la nostra capacitat d'incidència en les grans decisions que s'hauran de prendre els propers anys, pensant en la Barcelona del 2030 i que s'han de començar a prendre ja, Barcelona ha de tenir veu. I em comprometo com a alcalde a tenir veu en els grans debats que s'han de fer en el futur sobre les grans infraestructures que han de permetre la prosperitat de la ciutat i que han de permetre tenir més connectada que mai Barcelona. En aquesta nova etapa hem de garantir, ara sí, que l'Ajuntament tingui un paper de collideratge, de lideratge, no tant de les competències perquè no les té, però com a mínim dels debats que s'han de suscitar en el futur. Hem de sortir d'aquesta paràlisi del curt placisme a la qual estem encara lligats. La política també és pensa en llarg, la política també és buscar acords cors que pensin no només amb el període dels quatre anys o dels vuit anys que probablement estarem al govern i que estaré com a alcalde, sinó quina serà la Barcelona d'aquí 10, 15, 20 anys. Així és com es va fer Gran Barcelona. Amb alcaldes que pensaven el que havien de fer en el mandat en el qual estaven i que deixaven la ciutat preparada per als grans reptes que tenien per al futur. I així s'ha fet Gran Barcelona. I per tant hem de prendre aquest camí per descronificar alguns debats dels quals sembla que no ens en sortim parlo de l'ampliació de l'aeroport, de la qual, com vostès saben, jo soc i en som partidaris. Parlo de les connexions ferroviàries, parlo de les connexions de les noves energies, de l'energia verda, de l'hidrogen verd i d'aquesta connexió que farem amb Marsella. Parlo del port, de la necessitat de l'electrificació del port perquè sigui més sostenible. Aquests debats s'han d'abordar, no podem perdre més oportunitats. Catalunya no pot perdre més oportunitats i el meu compromís com a alcalde és contribuir a que no perdem més oportunitats. Per això he donat ja instruccions a l'enginyer en cap de l'Ajuntament de Barcelona, el senyor Oriol Altisenc, per que les properes setmanes posem en marxa la Constitució d'un Consell Assessor d'Infraestructures Barcelona 2030, que tindrà com a objectiu aplegar les millors els millors serveis, els millors experts que facin possible establir la posició de la ciutat en matèries d'infraestructures ferroviàries, sobre el port, sobre l'ampliació de l'aeroport, però també pel que fa a l'energia. Recordem que està pendent aquesta connexió d'hidrogen verd. Sobre l'aigua, que és una de les, una, també una de les necessitats bàsiques dels debats que tenim de futur. I per acabar, també, infraestructures són dades i telecomunicacions. Aquest és un altre gran eh, debat. Aquesta idea de fer, diguem-ne, el matalàs no? del que ha de ser la prosperitat de la ciutat, en debats que, insisteixo, no poden trigar menys, i que alguns, o en alguns l'Ajuntament té una implicació molt directa, i d'altres altres té capacitat d'influència i de prescripció, si em permeteu. I que quan l'alcalde parli, parli el bo i millor de la ciutat i del país a l'hora de fixar una posició i crear opinió en tots aquests temes. La meva voluntat com a alcalde és afavorir els acords que a Catalunya i a Espanya s'hauran de prendre per el desenvolupament de les infraestructures que han de garantir la prosperitat del futur de la nostra ciutat i del nostre país. Perquè Barcelona vol liderar, vol exercir de capital de Catalunya i vol exercir de capital espanyola. I en l'àmbit de les infraestructures és obvi que tenim aquesta assignatura pendent, o no? que en alguns àmbits afortunadament s'han desbloquejat, inversions a l'Estat s'han desbloquejat, la Generalitat en l'actual pressupost també ha desbloquejat inversions, per exemple, en la construcció del metro. És a dir, s'han fet passos importants, eh, es comencen, diguem-ne, que les, les obres estan en marxa, per dir-ho així, però anem lents i sobretot anem amb retard. Hem perdut massa temps i no podem perdre més oportunitats. I per tant, i ja acabo, connectar la ciutat amb les infraestructures ferroviàries, aeroportuàries, del port, de les telecomunicacions, de les dades, és reconnectar Barcelona, primer, amb la seva àrea metropolitana. És reconnectar Barcelona amb la resta de Catalunya com a capital del país. És reconnectar Barcelona amb Espanya, com una ciutat molt important que ha de jugar el seu paper i el seu rol en el conjunt de l'Estat. i és connectar Barcelona al món. Hem estat i som una ciutat internacional, molt internacionalitzada i això ens ha donat grans oportunitats de prosperitat, de coneixement de cultura i ho volem continuar sent. Per això estic convençut, senyors i senyores, que els millors anys de Barcelona estan per venir i que comencen ara i aquí i que això depèn no només del govern municipal, no només de l'alcalde de Barcelona, sinó del conjunt de la societat civil barcelonina i de tots i cadascun dels barcelonins i barcelonines. Ho he dit durant la campanya i ho dic ara que sóc el nou alcalde. Vull ser l'alcalde de tots i de totes. Ens hagin votat o no ens hagin votat i vull ser l'alcalde que faci possible obrir aquesta nova etapa a Barcelona. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde Collboni, per aquesta, per aquesta primera aproximació. La veritat és que ens ha obert tants melons que no sé si els podrem, si els podrem tancar tots amb l'estona que tenim, perquè ha parlat d'infraestructures, ha parlat de descronificar temes pendents, port, aeroport. Eh un tema molt important, el tema de l'habitatge, que ara segur que l'Enric i en Joan Maria li, li preguntaran, la zona tensionada per Barcelona, el tema de l'aigua, en definitiva, molts temes pendents que ara abordarem. Però abans, abans que res, jo li volia fer una pregunta, gairebé una curiositat. Vostè ha dit que el primer decret que ha firmat és aquest de Barcelona, zona tensionada, pel tema de l'habitatge. Però la primera cosa que va fer com a alcalde, quina va ser? Què és el primer que va fer quan va arribar al despatx? O... Què, què es fa en aquests casos? O vostè doncs, què va fer? Vaig entrar al despatx, m'esperaven uns eh, decrets que teníem preparats per si es donava la, el moment de ser alcalde i haver d'encapçar el govern i de fer els primers nomenaments provisionals per no perdre ni un minut i per garantir la continuïtat institucional de l'Ajuntament. Per tant, firmar decrets, que, és, que això és una cosa que l'alcalde fa molt. I es va trobar la, la cosa endreçada, més o menys, al despatx de l'alcalde, o estava una miqueta de no, manera. vaig, manera. veure, li diré, eh, en fi, cadascú té el... Jo soc, jo soc algú que li agrada gestionar. Eh? M'agrada el contacte amb la gent, m'agrada fer de regidor. No? De... Jo vaig començar l'Ajuntament sent conseller de districte a l'any 99, que és el el representant que està més a prop del seu barri, del meu barri, del Teguinardó. Però m'apassiona transformar la ciutat i m'apassiona també està a prop d'aquells que prenen les decisions per, que, per fer que les coses passin. I per tant, el despatx que teòricament sempre es fa com a representació és el meu despatx de treball i vaig decidir també en aquell moment que aquell era el meu despatx de treball. No entenc això, la diferència entre la representació i el treball. Per mi tot és treball, no? És a dir, la seva antecessora no utilitzava el despatx oficial de l'alcaldia? Jo dic que el que jo faig és utilitzar el despatx de representació, que normalment es fa com per rebre, i jo el faig servir com a espai de treball. Molt bé, Enric, som-hi. Sí, bona tarda, alcalde, felicitats pel, pel càrrec. Eh, vostè, efectivament, ha obert molts melons, eh, però hi ha un que no n'ha obert, i que m'agradaria que l'obrís, eh, si pot ser, perquè, clar, vostè és alcalde, un alcalde amb 10 regidors. Vostè ja és conscient que eh, amb 10 regidors és molt difícil governar una ciutat com Barcelona, tot i que l'alcalde, efectivament s'hi ha referit, amb la carta municipal té un poder executiu molt rellevant i, per tant, pot fer-se en càrrec del dia a dia de la ciutat. No? Però, clar, tampoc es pot governar per decret constantment. Hi ha temes que vostè ara aquí ha esmentat que són molt rellevants. També ha dit en aquests primers dies que la seva prioritat o la seva primera opció és ampliar el govern i intentar-ho amb els comuns, els comuns que vostè ha compartit govern en l'anterior mandat. Però amb els comuns hi ha hagut algunes diferències amb vostès i m'agradaria que ens expliqués si finalment es donés, es donés aquest acord amb els comuns, aspectes com la mobilitat o aspectes com ara això de l'habitatge, no? el 30%, destinar el 30 del nou habitatge a, a, a pisos socials, doncs és una idea dels seus exsocis. Clar, si els torna a posar en el govern, tot això corre a risc que realment el seu programa en matèria de mobilitat, en matèria d'habitatge, en matèria d'aquesta relació público-privada pugui tornar a entrar en perill? Jo començaré per dir que, i, i vull traslladar al conjunt de la ciutadania, els barcelonins i les barcelonines, que el govern de Barcelona funciona i funcionarà que el nostre govern és un govern sòlid, que nosaltres coneixem la ciutat i coneixem l'Ajuntament i tenim experiència de gestió i de govern. Que hem fet uns nomenaments i una estructura gerencial, una estructura directiva pública a l'Ajuntament que garanteix que els projectes que estan en marxa s'acabin i que la ciutat funcioni. Efectivament, l'aritmètica és l'aritmètica, és inapel·lable. Però avui mateix he presentat un govern que està format per regidors, regidores, comissionats i comissionades que cobreixen la totalitat de les àrees de govern. I per tant, nosaltres estem en disposició de prendre decisions. I és cert, també, que amb els pressupostos vigents i amb la gran capacitat d'executiva que té l'alcalde de Barcelona, perquè qui ho va pensar, que tots sabem que va ser Pasqual Maragall, sempre va pensar i va concebre un sistema, diguem-ne, presidencialista, i amb unes grans capacitats d'actuar per part de l'alcalde, jo exerciré les meves funcions a fons. Avui he fet un primer decret eh, que forma part de les meves atribucions i les meves competències, que no vol dir governar a cop de decret, vol dir que exerciré les meves responsabilitats. Jo soc partidari del diàleg i de l'acord fins i tot quan estem a juria. Fins i tot quan estem a juria. Perquè què una ciutat tan diversa, que té tants punts de vista diferents, i que a més a més en aquests moments té un mapa polític que és, diguem-ne, d'una fragmentació Mol alta, requereix del diàleg i de l'acord. Però és que jo crec que amb el diàleg i de l'acord fins i tot tenim majoria. I per tant, i crec, fi, i crec que hem demostrat nosaltres com a partit, el PSC, en aquestes, diguem, en aquestes negociacions que hi ha hagut al conjunt del país, ha tingut la capacitat d'arribar a acords amb partits diferents, a ciutats diferents, a Catalunya. Tenim una gran capacitat d'acord, de diàleg i d'acord. Sempre excloc l'extrema dreta per motius evidents i que no cal explicar per no donar-li més publicitat. I això és el que farem. Jo sóc tan conscient que hi ha aquesta aquesta limitació que hi ha la primera mesura que he ofert que no puc exercir directament, que és la de la modificació del 30% perquè sigui eficaç de veritat i no paralitzi la inversió privada, l'hauré de portar al plenari de l'Ajuntament. Haurem de buscar un acord. Ja s'han produït votacions al plenari de l'Ajuntament en aquest sentit, i partits que han votat en aquest sentit que jo acabo d'anunciar. I per tant espero que si eh, els grups un cop passin eh, les vacances i les coses es calmin i tothom prengui consciència que la gent el que ens demana és que prenguem decisions i solucionem problemes, doncs estic convençut que anirem fent acords parcials, que poden ser de geometria variable, que poden ser pressupostaris o que poden ser de coalició. I en aquest sentit també vull ser molt clar, perquè ho he estat durant tota la campanya i la precampanya. La meva oferta de govern és una oferta progressista perquè som un partit progressista. I perquè la investidura, fonamentalment, i jo vull agrair als regidors de Barcelona en Comú i als regidors del Partit Popular que m'han fet la confiança, per motius diferents, com tothom sap, perquè el meu compromís, el compromís que de veritat tinc, és de fer acords, diàleg, per tirar endavant projectes. La meva oferta és una oferta progressista perquè som el Partit Socialista, som un partit de centre esquerra, som un partit socialdemòcrata, som un partit catalanista, som un partit federalista, que defensa la Constitució i l'Estatut, això és el que som, i des de la nostra realitat buscarem els acords necessaris per a la governabilitat de la ciutat. Ja veurem com evolucionen les coses, jo crec que estem en un moment molt interessant pel que fa doncs, a les decisions que s'han de prendre en altres espais polítics, especialment després de les eleccions generals, però jo el que vull és encapçalar un govern progressista. Ho he dit durant la campanya i ho dic després de la campanya. Sí, sí, però... Perdoni, senyor Collboni. És que jo, jo no acabo d'entendre això, perquè no va dir que li donava els vots al Partit Popular sempre i quan no incorporés els de comuns en el seu equip de govern. Llavors, com s'entén? Jo el que he dit abans... O no havia impactat res d'aquest tema, com van decidir... Jo que crec que potser... és evident que si ho estic dient, ho he dit abans i ho dic ara, és que a qui s'ha investit és a un alcalde del PSC. Jo no canvio les meves idees ni els meus plantejaments, jo sóc molt conscient i vull agrair els, acord, els acords i els suports que les posicions polítiques dels partits són les que són però s'ha investit a un alcalde socialista. I un alcalde socialista en principi fa acords progressistes. Això exclou altres escenaris o altres possibilitats? No. Però, no. però s'entén que vol governar el, amb els comuns. El, Dic jo, la, no sé, és que si no, no, no acabo el de... PSC, el PSC, que ho estic, ho estic bastant clar, eh, senyor Rovira. És si que sóc una miqueta que a em costa doncs una mica les coses. Molt, estic sent molt clar, estic sent molt clar. Ja, ja. Perquè a la Diputació de Barcelona hem tingut un, par, un pacte amb Junts que ha funcionat i que jo he defensat. I que el PSC ha defensat. Per, per ta, per tant, senyor Collboni... Ja veurem, sí, no, sí, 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 sí. Deixem acabar, deixem Era, pausa dramàtica. No és que... Ah, vare, vare. <laughs> Era pausa dramàtica. Eh, que ha funcionat. A la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, tot i que el PSC va guanyar les eleccions i el senyor Illa podia ser avui president de la Generalitat, com que els pactes parlamentaris no van fer possible que fos el president, van a l'oposició, per cert, sense qüestionar la legitimitat de l'actual president de la Generalitat. Cosa que jo també demano per mi. Perquè les regles del joc són les mateixes. És més, fins i tot donant suport, donant suport, sí, perdó, fins i tot quedant fora del govern, tot i haver guanyat les eleccions generals, qui ha estat el partit que ha donat suport al govern de la Generalitat per fer possible l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat i evitar que el país s'aturés? El PSC. És a dir, el PSC és capaç, en coherència, amb un programa que s'acorda, evidentment, té la capacitat de guanyar unes eleccions i anar a la posició, o de no guanyar les eleccions i tenir una alcaldia. El PSC té la capacitat de fer un acord de governabilitat a la Diputació de Barcelona que ha donat estabilitat i serveis als ajuntaments i als alcaldes, molts d'ells, de Junts. I ho hem fet. I el PSC té la capacitat, a més a més, després de fer un acord de pressupostos, que per cert, han suposat 350 milions o haurien de suposar 350 milions d'euros d'inversió a la ciutat de Barcelona, que el president de la Generalitat ja sap que jo li demanaré que compleixi. No estic demanant res que no estigui ja firmat. Aquesta és la capacitat que tenim com a opció política de fer que les coses no es bloquegin. Abans he parlat de la descronificar uh -huh. alguns dels reptes que té el país i que té la ciutat. I la descronificació d'aquests problemes s'han de fer en base a la capacitat de diàleg i d'arribar a acords des de la nostra identitat política, evidentment. Ningú ens pot negar que nosaltres no siguem un partit de centre esquerra, un partit socialdemòcrata, un partit catalanista, un partit federalista que ha de defensar la Constitució i l'Estatut. Perquè som això. I des de la nostra realitat política buscarem els acords per fer governable la ciutat. Sí, però, perdoni que repregunti, però en el sentit aquest, Comuns no està a favor de l'ampliació de l'aeroport, i vostè sí, Comuns són els inspiradors del 30% de l'habitatge, i vostè diu que ara ho flexibilitzarà, Comuns han sigut els impulsors d'una sèrie de mesures que vostè ha estat molt crític en matèria de superilles, etc. Clar, li poden posar condicions a un acord de govern i que vostè hagi de renunciar algunes de les coses que t'acaba de dir. Nosaltres som un partit progressista que ha governat la ciutat de Barcelona en coalicions progressistes des de sempre. Pasqual Maragall uh -huh. va governar en coalicions progressistes. Joan Clos, fins i tot tenim majoria, quasi majoria absoluta, va governar en majories, en majories progressistes. Jordi Areu va governar amb coalicions progressistes. I nosaltres, en la nostra primera opció, allò que de forma natural, també perquè ha sigut fruit d'una, a veure com ho dic, d'una forma ràpida. La lluita contra les desigualtats, la lluita contra el canvi climàtic, tenir una ciutat més igualitària, defensar els drets humans, defensar que gran, les grans ciutats, per cert, crec que l'última que queda a Espanya serà Barcelona, que són en aquests moments baluarts dels drets, les llibertats, la democràcia, com ho és París, com ho és Milán, Milà, com és Londres, com és Varsovia, fins i tot, o Estocolm, o Lisboa, és perquè són ciutats progressistes. I nosaltres pertanyem a aquesta família política. Nosaltres pertanyem a la família política socialdemòcrata i compartim molts valors amb els comuns des del punt de vista polític. Una altra cosa és com s'aconsegueixen aquests objectius. I el 30% en val per això. Nosaltres, els partits de les esquerres a la ciutat de Barcelona, vam votar a favor fa dos anys del 30% perquè coincidim amb l'objectiu que s'ha de fomentar l'habitatge accessible per a la gent que més ho necessita. I quan arriba el moment de veure els resultats, dius, home, això no ha funcionat. S'està paralitzant la iniciativa privada i no s'està aconseguint generar habitatge protegit, que era l'objectiu. Canviem-ho. Busquem la fórmula, eh, siguem pragmàtics i busquem la fórmula que això no vol dir renunciar a res. Això vol dir intentar aconseguir-ho de veritat, Val aquest exemple per eh, explicar quines quin han estat les grans diferències amb els nostres exsocis de govern. Que, amb, que hi hagi eh, menys contaminació, que es protegeixi els sectors escolars, que hi hagi la despesa social d'Espanya més alta per càpita en despesa social, amb això coincidim. En el com, amb la metodologia i amb els instruments, ens han tingut les grans escapàncies. I per tant, de la mateixa manera com tots els partits que tenen les seves diferències, en qualsevol partit hi ha diferències, eh, tots els partits tenen diferències perquè si no serien partits diferents, evidentment, no? Bé, doncs això és la política. Això és la política, buscar els mínims comuns de denominador, pensar en l'interès general, pensar què és el que ens està demanant la ciutadania i fer-ho. Això, Maria. Això que comenta està molt bé, és a dir, recuperar el diàleg i la confiança i fer-lo servir. El que passa és que eh, s'hi haurà d'esmerçar molt, perquè amb el que era alcaldessa fins fa 12 dies, eh, diguem-ne que les relacions van quedar tocades quan vostè la va deixar a començaments d'any, i després també hi ha un sentiment de traïció per part de Junts i d'Esquerra, que poden ser vots també que, que necessitin alguns moments. Aleshores, això com es recupera aquesta confiança? És a dir, aquestes ferides que sembla que són bastant profundes, i també la marca de confiança amb els comuns. Com es recupera? Agafant moltes de les polítiques i de les promeses que hi ha al seu programa electoral, com es fa? Pensant en Barcelona. Posant Barcelona per sobre de tot. Em sembla bastant obvi. Tots hem tingut vicissituds de molts tipus a la política catalana i barcelonina els darrers anys. Tots, de totes parts. Tots, de totes parts i al final arriba un moment que si exerceixes la responsabilitat de tirar endavant un país o una ciutat, penses en la ciutat i penses en el país. I les vicissituds que hagi pogut passar, que són de molts tipus i més en campanya electoral, doncs les has de deixar a un costat i pensar en la gent i pensar en Barcelona. I jo el que reclamaré als grups, als presidents dels grups i als regidors de l'Ajuntament és que pensin en Barcelona. Que pensin en Barcelona i que pensin les oportunitats que hem de saber aprofitar perquè les podem aprofitar. Aquesta és una ciutat que ho té tot perquè li vagi bé. Ho té tot perquè li vagi bé. Tenim bones connexions, tenim talent, tenim centres de recerca, tenim escoles de negocis, tenim un teixit associatiu dens, actiu, participatiu. Tenim, teníem, ara encara tenim, però teníem poder econòmic que ho hem de posar al servei de la prosperitat de la ciutat i de la gent. Tot això ho tenim. Si no ho aprofitem, de nou, jo crec que haurem començat un altre gran error, no? I crec, ho he dit en la intervenció inicial, que és l'hora de descronificar alguns dels grans problemes que té el país i Barcelona, el país, dic, perquè és la nostra part de capital de Catalunya, eh? I que jo confio en el talent polític i en la capacitat de diàleg i d'acord del conjunt de les forces perquè el PSC ho ha fet quan li ha tocat. I ara que veig el senyor Illa ja que acaba d'entrar... És que he parlat de tu, Salvador, ara fa un moment. Eh, ho hem fet perquè el senyor ja ha pensat primer en Catalunya. Doncs el senyor Corbioni pensarà primer en Barcelona i espero que el conjunt dels presidents del grup també pensin primer en Barcelona. Ja he parlat amb el, amb el senyor Trias, amb la senyora Colau, i, Pardon? amb el, i he parlat ja amb els líders de l'altre... Informalment. I què tal? Bé. Amics, escolti, una cosa, i, i a l'hora de negociar... Bé, escolteu, no, no, ja s'entén que... siguem serios. Eh, és, no és agradable per ningú, i jo per la part personal li he dit al senyor Trias pública i privadament, eh, jo tinc un gran apreci personal pel senyor Trias. I la política també és... Eh, també hi ha relacions personals i, hi ha, i, i tinc un gran respecte institucional pel senyor Trias. Però estem en una lògica, diguem-ne, que és la de construir majories i la de tenir una investidura i tothom legítimament i jo vaig dir que em presentaria a la investidura. I jo em deia, no podràs, no sabràs, no on vas, pressions de tot tipus, què estàs fent? Perquè tenia tot el dret, perquè nosaltres vam tenir 10 regidors. El senyor Trias en va tenir 11. Per què no havia de tenir jo dret legítim a presentar-me a la Tanca la porta a un pacte amb, amb Junts, no. sense el senyor Trias? No. És dir, el veu que molt clar, És que vull ser molt clar, no, he dit que la primera opció que tenim és la de fer un govern de progrés perquè crec que és el que pertoca, el que ens correspon, el que seria natural, el que seria bo per la ciutat, el que forma part de la nostra tradició política i que alhora, nosaltres no ens tanquem, excepte amb l'estema dreta, a fer acords de governabilitat de la ciutat. Ja veurem si són acords de pressupostos, acords de govern, acords de matèries concretes, però evidentment que no, ja, però, però és que ara, tant li preguntava l'Enric i en Joan Maria, vostè sempre diu, sí, tinc un gran apreci personal per a en Xavier Trias, eh, i diu, estic obert a parlar, a la nostra primera opció és els comuns, però no es refereix concretament la persona que ha encapçalat aquesta opció de comuns durant tot aquest temps. La pregunta és, vostè s'estima més que aquesta negociació per formar aquest govern sigui a mà de al front o sense no mà de col·labor? No hi ha cap negociació. Això també ho vull no, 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 no. La, la hipotèticament que no, hi hagi d'haver. No hi ha cap negociació. Ara el que hi ha ja és un govern que es posa en marxa, pren les seves primeres decisions, abordant els primers problemes que tenim a la ciutat, que són l'endreça de l'espai públic, que és, com he explicat aquí, un decret que ha de ser condició necessària per aplicar la llei de l'habitatge i contenir els preus del lloguer a la ciutat. Ara estem governant. Quan arribi l'hora de fer les negociacions i els acords, que probablement serà després de l'estiu, doncs començarem a parlar. I de què parlarem? Doncs segurament, el més normal, és que comencem a parlar dels pressupostos, que serà la primera gran decisió que haurà de prendre la ciutat. I per tant ens concentrarem en aconseguir pressupostos que per cert poden ser de creixement, de crecimiento, no uh -huh. de decreixement, eh? de, de creixement, i per tant de millorar la capacitat d'inversió pública i de reforçar els serveis públics a la ciutat de Barcelona. I la meva obligació és, i els meus regidors, i en aquest cas del tinent Jordi Baix, que és el responsable d'Economia i Hisenda del govern de la ciutat, doncs jo li diré, tinent Valls, hem d'anar a buscar un acord de pressupostos. I li diré en base a què? En base a allò que es plantegin els grups per fer possible una majoria que permeti tenir pressupostos a la ciutat com hem permès al PSC tenir pressupostos a la Generalitat, amb la mateixa legitimitat. Val, veig que no he explicat exactament el que volia preguntar-li. Vostè s'estima més que la senyora Colau continuï o que no continuï? Escolti, jo aquesta valoració no la faré. Em sembla poc pertinent, si vol que li digui. És un assumpte que pertany a l'àmbit de decisió de la senyora Colau i del seu partit. Jo amb això ni vull ni he d'entrar. Queda clar. Enric. Vostè en s'imagina sent alcalde, com a tinent d'alcalde, la senyora Colau? Som, som, Senyor som Sierra, circulars, eh? Sí, ja ho veig. No, no, no. Circulars, insistents, eh, hi, ha molts, hi ha molts sinònims, no? Senyor Sierra, jo crec que he sigut molt clar. He sigut molt clar quan he dit que hem guanyat aquesta investidura, que ja hem començat a treballar, que el nostre govern està en marxa, que ha pres les primeres decisions, que abordarem els problemes immediats que té la ciutat, perquè fa l'endresa de l'espai públic, i també els estructurals com l'habitatge, i que buscarem acords. Eh, ja veurem com aniran les coses. No, en fi, no tinc una bola de, de vidre, el que faig és gestionar una realitat que, és, eh, que no és fàcil, però com que tinc molta confiança en que ho farem bé, com que tinc molta confiança en la capacitat de diàleg i acord que té el PSC, que ha demostrat durant molts anys amb molts nivells de l'administració, ens en sortirem. Li vull preguntar sobre el tema de l'habitatge, aquest anunci que acaba de fer, que a l'octubre pensa plantejar, portar al ple una modificació de flexió... Octubre, he dit la tardor, eh? Bueno, la tardor. farà una columna dient que no ha complert el, el termini. <laughs> Va, doncs diguem tard tardor, entre setembre i el 23 de desembre. Eh... Quan tingui una majoria per fer-ho, clar. Sí, correcte. Aquesta flexibilització, vostè diu, una en lloc d'obligar el promotor a destinar el 30% d'aquella promoció a habitatge social, vostè el que proposa és monetitzar, és a dir, que el promotor li doni a l'Ajuntament... El que es fa a París, el que es fa a Li doni els diners que valdria aquells, aquells pisos per després a l'Ajuntament promoure, en una altra banda, del barri... Del barri. ...els pisos socials. Però això el promotor no podria pensar que, que és el mateix mal negoci que ara? No, en absolut. No. De fet, és una proposta que nosaltres hem parlat amb el sector. Evidentment, a ningú li agrada pagar ni el 30, ni el 20, ni el 10, i si poguéssim pagar en el 0, com és normal. Però el que se'ns diu des del sector dels promotors és dir, si eh, nosaltres tenim la limitació, la inflexibilitat d'haver de fer físicament habitatges socials dins de promocions privades, si això es converteix en recursos, es monetitza, es converteix i es fa un fons públic municipal, que ens servirà per comprar sol en el mateix barri, en el mateix districte, que ens servirà per aplicar el tanteig i retracte per també comprar finques quan sigui necessari, per garantir que també en la trama urbana consolidada de la ciutat hi hagi habitatge protegit per la gent jove i per la gent que més ho necessita, si el govern i la majoria dels grups ho plantegen així, doncs no té res a veure, perquè a més a més és la fórmula que funciona als països on funciona aquesta fórmula, com és París o com és Nova York. Ha fet servir una, una paraula diverses vegades, que és eh, un verb, que és endreçar. Eh, potser em dirà que jo ho tinc mal entès, però endreçar no és agafar una tola i posar quatre coses que estaven mal posades al mateix lloc. Endreçar és fer una neteja, diguem-ne, important. O endreçar és que ens agrada que... molt, és un, és, un, és un verb que només existeix en català. Ara, quan deien sí. ja si faríem en català o en castellà a la conferència, ja he dit en català, i, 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 i ens costa molt trobar la traducció d'endreçar, no? que és un verb molt nostre i que no és exactament ordenar ni posar ordre, és donar coherència, és que funcioni l'espai públic, és que sigui bonic, perquè els barcelonins amb això són bastant punyateros, som, i ens agrada tenir la ciutat endreçada, neta i bonica. Doncs, eh, com aquesta sensació, per molts motius, s'ha doncs perdut, per molts motius, entre els quals alguns tenen a veure amb la pandèmia i no només a Barcelona, jo crec que la pandèmia també va canviar la relació dels ciutadans amb l'espai públic, el seu ús i la seva pròpia concepció. Jo crec que hem de redreçar aquesta situació. Hem de fer tots els esforços dels serveis públics municipals per endreçar l'espai públic, que estigui net, que sigui segur, que sigui ordenat, que sigui bonic. I després hem de fer una gran crida al civisme. És a dir, que tots els barcelonins i barcelonines, un cop l'Ajuntament faci la seva feina, que és el meu compromís com a alcalde, jo demanaré als barcelonins i barcelonines que facin la seva part. I això vol dir que l'espai públic és de tots. Que tots hem de cuidar, que tots hem de respectar, que tots hem de complir les normes. Si hem de recordar les normes, recordarem les normes. Si hem d'introduir noves normes o canviar normes, les canviarem, però les farem complir. Per això està el Tinent Batlle en l'àrea de seguretat, convivència i civisme perquè després hi ha un pacte, que és el pacte ciutadà de convivència en un espai públic, que un cop recuperem, diguem-ne, l'Andressa, eh, hem de recuperar també el sentit cívic i castigar els incívics. Castigar els incívics. Què és el que més s'ha desendreçat aquests vuit anys i que vostès no han pogut... No, jo crec a... que sobretot el desendreç ha vingut després de la pandèmia. Eh? Insisteixo, jo crec que hi ha un abans i un després de la pandèmia. Tots hem vist imatges a la ciutat en d'un ús de l'espai públic que va canviar la seva concepció perquè era l'únic espai on el podies socialitzar, on podies estar, on podies consumir, on podies... En fi, va canviar la concepció de l'espai públic, no? I aquest és un problema que hem compartit eh, una mica l'exemple d'això seria les terrasses, no? Doncs com a un moment donat eh, es flexibilitza l'espai públic perquè hi hagi més terrasses, perquè era l'única forma que els bars i els restaurants de la ciutat pogu poguessin sobreviure, i això va provocar doncs un, una ocupació de l'espai públic que vam tolerar perquè efectivament en teníem, el que econòmicament suposava pels bars i pels restaurants tenir cambrers que estaven treballant en moments de dificultats econòmiques molt greus, per ser uns bars i restaurants que no sabien quan no havien d'obrir i de tancar, perquè el govern de la Generalitat canviava els criteris constantment i perquè la gent necessitava socialitzar-se. A part de que ens agradava molt el terrafeo i ens agradava molt prendre una canya i, i passejar pel carrer. Després hem hagut de posar ordre quan ha vingut la normalitat en l'àmbit de les terrasses. I tots, tots sabem les dificultats que hem tingut. I la ciutat de Barcelona ha sigut la ciutat d'Espanya que més terrasses està consolidant de les que s'havia ampliat durant l'època de la postpandèmia. I ho estem fent amb ordre. Vam treure, vostès ho saben, vam treure uns mòduls homologables estèticament, fet entre altres pel FAT, és a dir, que tinguéssim un model Barcelona, per dir-ho així, de terrassa ampliada, i ara quan vas pel carrer comences a veure les terrasses ampliades que estan endreçades, que són estèticament correctes i que estan prestant un servei a la ciutadania i que a més a més fomenten la riquesa perquè són, són llocs de treball. L'exemple de les terrasses en val per allò que ha canviat la pandèmia i que els, eh, ahir mateix amb l'alcalde de Valmont en parlàvem perquè és, un, és, un, és un problema que ha afectat a molts municipis d'Europa i d'Espanya. No? Aquest canvi d'usos provocant disfuncions. A poc a poc ho hem, ho hem anat endreçant. I a més a més, en el cas de Barcelona, vam tenir la mala fortuna que ens va agafar amb un canvi de contractes de, de la neteja, que sempre té una extraordinària complicació, sobretot quan, a més a més, canvien algunes de les, de les empreses. Jo ho he anunciat, jo ho hem explicat, jo la setmana que ve he cridat a les concessionàries de la neteja. Va ser un compromís meu de la campanya, de que cridaria a les concessionàries, perquè vull entendre com és possible que sent una, ciutat, una de les ciutats d'Espanya que més invertim per càpita en neteja, 190 euros, diguem-ne que els resultats no són satisfactoris o per l'alcalde no són satisfactoris. Enric, eh, alcalde, vostè diu, i ho ha repetit en campanya, però ara aquí també, que vol recuperar la tradició dels alcaldes socialistes. I permeti'm que li faci l'anècdota. Quan jo el veia anant al el després del ple de suspens que vam tenir eh, i va anar al Palau de la Generalitat, vaig pensar, i després sobretot de sentir el discurs del president de la Generalitat, vaig pensar, calla que no torni també la vella tradició de la tensió que hi ha, que hi ha hagut, hi havia amb el Pasqual Maragall, amb Joan Clos, amb Jordi Reu, entre els dos inquilins de servir als nostres concitadans i concitadanes, barcelonins i barcelonines i del conjunt del país, si els volem servir bé, hem de mantenir una estricta lleialtat institucional. Això vol dir que a major que ens hem de posar d'acord per donar els millors serveis possibles als nostres concitadans, hem de fer els acords. I jo he començat, li he dit al president personalment, no he fet lòrres, és una conversa informal, farem una trobada després de les eleccions que el que plantejo és complir allò que s'ha compromès amb els pressupostos de la Generalitat que va signar el cap de l'oposició, el senyor Illa, amb el president de la Generalitat, pel que fa a Barcelona. Inversions en el metro, inversions en residències de gent gran, serveis socials, CAPs, centres d'assistència primària, que tenen bastants dèficits a la nostra ciutat, i hi ha 340 doncs, de milions d'euros compromesos i consignats en el pressupost de la Generalitat. Fins que no estigui parlant del deute històric, de les, de les deficiències de les inversions, de que els barcelonins moltes vegades hem tingut la sensació, hem tingut la sensació que el nostre govern ens tractava com a catalans de segona pel que fa a les inversions, no parlo d'això. Justament perquè vull tenir la millor relació possible amb el president de la Generalitat i amb el govern de Catalunya. Parlo d'allò que s'ha compromès a fer i que espero que s'executi el més aviat possible. Està firmat ja, per tant, no hem, hem de firmar. I, efectivament, com a alcalde de Barcelona, vull exercir d'alcalde de la capital de Catalunya. Ho vull fer amb generositat, ho vull fer amb sentit de país, ho vull fer amb solidaritat amb la resta de municipis per començar els municipis metropolitans, perquè aquest és el paper que ha de jugar a Barcelona, una ciutat que és gran, i per Barcelona, deixeu que ho digui així, jo crec que és de les millors cartes de presentació que té Catalunya en el món. Per què s'ha de veure com una cosa antitètica? Malgrat les diferències polítiques que puguem tenir de caràcter ideològic. Per què, si podem aportar la millor, o una de les millors cares i les millors cartes de presentació que tenim els catalans i les catalanes en el món? Per tant, en fi, jo no tinc, no, no parte i conec perfectament la història. Eh? Vostè sap, estat parlamentari, he estat molt a prop del president Montilla durant molt de temps i conec perfectament com funciona la, la, la política catalana i crec que tenim dret i la ciutadania mereix que les administracions, governi qui governi, treballin per l'interès general i per la gent. Governi qui governi a la Generalitat i governi qui governi a Espanya. Primer perquè jo posaré Barcelona per sobre de tot. Posaré Barcelona per sobre de tot. A l'interès general de la ciutat i a l'interès concret dels barcelonins i les barcelonines. I ho faré com crec que s'ha de fer la política que és amb lleialtat, amb respecte institucional i amb voluntat de cooperació. Amb el, lligant amb el que deia l'Enric i també amb el discurs que es va fer al Palau de la Generalitat quan el van rebre, eh, Barcelona, és a dir, la imatge que es té a nivell internacional i mundial eh, és molt bona, en aquest sentit s'ha pogut tenir aquí la Copa d'aquí. El que passa és que a la resta de Catalunya molt, molt no s'estima la capital del país. Ha molt, molt, ha, molt, perdó. No se l'estima. És a dir, hi ha molts llocs on no se senten Barcelona com la capital de Catalunya perquè la ciutat els expulsa, eh, troben que és molt difícil accedir, que cada vegada hi ha més, hi ha més problemes. Tot, a tota aquesta gent del país també se'ls ha de fer venir. És a dir, hi havia, per exemple, informes de les associacions comercials del centre que també demanaven que hi haguessin facilitats i que es tornés a recuperar una mica aquesta vinguda de gent, I ho podem dir perquè som de comarques, els de comarques cap aquí, cap a la capital, per invertir també, és a dir, perquè per tot, eh, tota Tot la roda continua funcionant. Com es recupera aquesta gent? Mira, senyor Morros, eh, l'alcalde Maragall deia, preguntava quants habitants té la ciutat de Barcelona. 7 milions? 8. No, no. A, la ciutat de Barcelona. 1.600? No. No, la gran, la gran Barcelona té... No, no, el municipi de Barcelona, quants en té? Un milió i mig? No. Jo, si fos de vosaltres, no opinaria depèn... més, perquè veig que no l'ensopegueu, per tant. Quants depèn hi ha? de l'hora i depèn de l'època de l'any i per tant els serveis el creixement el desenvolupament de la ciutat s'ha de fer en funció d'aquesta realitat que és de la nostra ciutat primer hem de servir i jo com a alcalde he de servir els meus conciutadans però jo he de pensar que govern una ciutat que en funció de la hora i de l'època de l'any pot créixer en 100, 200 i 300.000 barcelonins més, que són visitants, que venen de la resta del país, que venen de la resta d'Espanya, que venen internacionals, que fan turisme, que venen als congressos, que enriqueixen la nostra ciutat, estudiants universitaris, intercanvis de professors. Som una ciutat internacional. Som una ciutat oberta. Vam decidir ser una ciutat oberta. I jo vull continuar sent una ciutat oberta. I això què vol dir? Que aleshores qualsevol intervenció, per exemple, per això he parlat d'infraestructures també, quan parlo de connectar la ciutat, Aniré ferroviari, que vol dir metropolità. Ferroviari incloca el metro, per cert, que moltes vegades pensa només en rodalies. Mm. El gran ferrocarril d'una gran ciutat metropolitana és el metro. I afortunadament també el govern de la Generalitat ja ha arribat al compromís d'ampliar tres línies de metro, un 14 parades més, d'aquí al 2027, si no recordo malament. Bé, aquest és el camí. Reconnectar la ciutat al món. Per això soc partidari de l'ampliació de l'aeroport perquè ens hem de connectar amb els principals centres que generen valor, coneixement, turisme de qualitat que estan a Àsia i que estan als Estats Units. Som una ciutat oberta que ha d'entomar el repte climàtic i la capacitat de generar oportunitats amb les noves energies renovables, per exemple, amb l'hidrogen verd, amb l'acord que s'ha arribat de connexió a Marsella, Barcelona. S'ha parlat... De que Barcelona que ha d'aprofitar el talent i la tecnologia com les seves veritables avantatges competitius per tenir una economia diversificada, que no depengui només d'un sector de serveis. I que això s'ha de fer possible a partir de la tecnologia. I això vol dir infraestructures de dades. Sabeu que ara arribarà un cable que entrarà per Sant Adrià, que ens ha de donar connectivitat. Mm. Això és un valor competitiu de primer nivell mundial. Tot això ha de tenir una visió de conjunt i tot això de preparar la ciutat pel repte del 2030. Poso la fita del 2030 perquè era la fita dels, dels objectius de desenvolupament sostenible, uh -huh. que volen dir creixement, vol dir inclusió i vol dir lluita contra el canvi climàtic. Tot alhora es pot fer, tot alhora es pot fer si es fa bé. I crec que hi ha un consens majoritari a les forces democràtiques i al conjunt del país i a les entitats empresarials, sindicals, a les per fer possibles aquests acords que permetin que la ciutat estigui, per simplificar molt, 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 ben connectada o ben reconnectada. Reconnectada a l'àrea metropolitana, reconnectada al conjunt de Catalunya, reconnectada a Espanya, exercint el seu paper, l'altre dia en una conversa informal que vaig tenir amb l'alcaldessa de París, eh, parlàvem justament d'això, em va dir, Has de ser conscient del paper que tenim les grans ciutats europees en un moment com el que ens ha tocat viure. Amb una onada de populismes radicals de dretes que estan escombrant tots els països europeus i estan condicionant totes les polítiques. I que els valuars dels valors europeus, d'aquells que pensem que el creixement inclusiu és possible, que la defensa del medi ambient és imprescindible, perquè no tenim un planeta bé, i que creem en els valors de les societats obertes, progressistes liberals som les ansietats. Aleshores, l'alcaldessa del país em va fer em va fer com una fitxa tècnica, no? Sí, sí. dir, Roma, Milà, eh, va fer tota la llista d'alcaldes que havia de conèixer, que havia de trucar, amb alguns ja he parlat, perquè som, perquè tenim aquesta capacitat. Aleshores, jo dic que en, en, virtut d'aquesta força, jo crec que ho pot fer Barcelona i ho pot fer Catalunya, hem de fer grans acords que permetin desencallar. I crec que el senyor Illa, amb el, Parlament de Catalunya oh. i, el, i el seu lideratge, quan explica que no podem, que hem de passar pàgina i que hem de no perdre més oportunitats, Barcelona hi ha de ser també. I ha d'exercir el seu paper com a, com a capital del país. Enric, alcalde, li demanaré si pugui ser una miqueta més breu en les ja. respostes. Sí, perquè... que... Sí. Jo que trigaria més. Sí, ja, ja, ja m'ho no. ha dit. Avui ja a sopat tard. Sí, Vinga. Eh, no, una pregunta que l'ha deixat aquí en l'aire i m'agradaria si és que li ha sortit així o realment la té molt pensada. Quan ha dit, diu, jo vull ser, el meu govern està pensant en governar la ciutat quatre i després ha dit o oh, vuit anys. Vostè s'està posant un límit eh, com altres partits es posen en els mandats? No, tot el contrari, jo no poso límits. És a dir, vostè, les vegades que siguin... Home, no, no, les cal... vegades que sigui, òbviament no. És un joc de paraules. Dic vuit anys perquè crec que hi ha mesures que s'han de eh, fer d'immediat, com és l'endreça de la ciutat, però que no hem de deixar de pensar en els projectes a mig termini. I per això parlo de la Barcelona del 2030. És a dir, no es posa un límit en el seu mandat. Eh? Maria. La ciutat ha de tornar a créixer a base en grans esdeveniments? És a dir, s'ha de recuperar tot el projecte, tornar a pensar, per exemple, si es pot optar a uns altres Jocs Olímpics d'estiu mm. o si pot haver-hi aquí qualsevol altre esdeveniment comparable, per exemple, a la Copa de l'Amèrica? Barcelona no ha de renunciar a res. I no ha de perdre cap oportunitat. I totes les oportunitats que tinguem les jugarem inclòs els avaliments esportius, culturals, econòmics, de grans salons internacionals que aporten un llegat que és beneficiós per a la ciutat en termes econòmics, evidentment, i uns jocs joc joc. d'hivern. Exacte. Dic, tots els que puguem jugar, els jugarem. Ara no em faci dir, porto, porto 10 dies, encara la carpeta dels jocs no està oberta, faig broma, però com a principi general, jo crec que avui, avui és un moment de fer declaracions d'intencions, és no deixarem passar cap oportunitat. Escolti'm, això inclou la Fórmula 1? Del? La Fórmula 1? Això inclou? No deixarem, de, pass de no deixarem que passi cap oportunitat. No, això ja ho he entès, però vol dir que lluitaran perquè es quedi a Montmeló. Ah, evidentment. Perquè evidentment. se la volen portar a Madrid, eh? Ah, evidentment. El que se la volen portar a Madrid, no dic evidentment que se la volen portar a Madrid. Ja, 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 això ho he dit jo. Dic evidentment que nosaltres estarem, i jo he dit així, els representants del govern de la Generalitat, la ciutat estarà al costat del govern de Catalunya per defensar que la Fórmula 1 es quedi amb un meló. Alcalde, una qüestió. Vostè ha fet molta incidència amb el tema del civisme i amb la neteja de la ciutat. Hi ha una cosa que realment dona una imatge eh, una miqueta, sobretot el que ve de fora, perquè tot i que passa en altres ciutats, els grafiters, els grafitis que hi ha per tot arreu. Com ho pensen acabar amb això? Em permet una, una correcció? Sí, tant. Graffiti és art urbà. No ho dic malament, suposo que ho dic... I crec que això s'ho i... vol dir brat dretuls com bruta Exactament, Va, sí. Això és una altra cosa. Sí, no, té raó. Graffiti té és ron. un art urbà molt respectable. Sí, sí. Que s'ha de fer en zones regulades, en free walls, que es diu... Té tota europeu. la raó. Sí. Els que embruten la ciutat, per entendre'ns. Pues S'han de ser sancionats, evidentment. Sí, però si sí, com els enganxaran, si aquesta gent... Eh, no, hi ha, no pot haver un guàrdia, estarà, guàrdia municipal. Això li contestarà el senyor Batlle, que és qui li correspon. Pobre senyor Batlle, tota la nit donant voltes per la ciutat. A veure si els enganxa. Però jo demano que no es parli de grafitis, perquè el grafiti és un art. Urbà. No, no, té raó, té Raó. Però, però... I, i eh, l'altre són interrogeades que fan brètols, que es pensen que fan alguna cosa positiva, l'únic que fan és guarrejar la ciutat. I ja està. I quan arribi el moment, el senyor Batlle explicarà què és el que farem amb aquests brètols. I, i amb algun carril bici que vostè que no acaba de funcionar, l'avaluarà, com ha dit, o reavaluarà... I... Ho estem fent. I treure... Es veu traient algun carrer el bici que quan vegi que clarament no funciona? No interpreti les meves paraules tan ràpid, senyor Sierra. <laughs> Estem revaluant aquells que hem de revaluar. Per exemple, el, el de la Via Augusta? Per exemple, el de la Via Augusta. Perquè, clar, allò anava bé d'entrada de a la ciutat els que venien del Vallès i ara és un caos. Revaluarem els carrers Sí, però un cop reavaluat, sí, la, la conclusió pot ser sí o no. Veurem la si conclusió, no. si et fem revaluant és perquè s'ha Però revaluar. si és que no, vostè es veu allà traient el carril. No, jo no t'hauré de... Ah. Jo el que de treure és la ciutat endavant, que no és poca cosa. No, en sèrio, I... estem fent revaluació, no només d'aquest, d'altres, i ja eh, estan fets eh, els serveis tècnics de la casa per eh, revaluar. Escolti, i el tema dels patinets? I el tema dels patinets? Vostè aquí? sap que els patinets de sharing a Barcelona no existeixen? Sí, home, i tant que ho sé. I sap canvi... per què? Perquè vostès no van acceptar-ho en el seu moment. Vam sí, o sigui... dir que no. Sí, sí, Nosaltres bueno, més... l'any 19 vam dir que no acceptàvem la política de fets consumats d'algunes grans plataformes de patinets que volien invair la ciutat. I els vam dir patinet que arribi sense regulació, patinet que se al dipòsit municipal. I en tenen molts? En... Bastants. Sí, això pot ser una I, cosa per aquí d'Europa, no, no té el problema que té Madrid o que té París o que té Londres perquè vam decidir l'any 19, com vam decidir treure un problema que semblava impossible de resoldre, com era la cronificació del Tom Manta, ho recorden? Mm -hmm. I tant. Bé, doncs vam dir que allò es podia resoldre fent complir les normes i respectar l'espai públic. I ho vam fer. Amb els patinets vam fer el mateix. És una regulació que està pendent, és un fenomen nou, que no estava previst. Home, fa bastants anys eh, que van amb patinets per Barcelona. Bueno, tants. no tants. En termes històrics és un segon. en termes sí. de com es pensa una ciutat. Clar, és que la ciutat es pensa perquè vagin cotxes, perquè vagin taxis, motos... Eh, bicicletes, però les patinets ja ens va agafar amb el desplegament dels carrils fets i es van habilitar els carrils bici perquè anessin els patinets quan ningú havia passat inicialment que hi haurien patinets. I els patinets, jo vull llançar un missatge molt clar, els patinets i els conductors de patinets que tenen tot el dret a anar amb el seu patinet privat han de ser conscients que condueixen un vehicle i els vehicles han de complir les normes. No és ni una joguina ni es pot anar de qualsevol manera per qualsevol lloc i s'ha de portar un casc i s'ha de tenir una assegurança. Això és endreçar la ciutat, també. El senyor Batlle se'l gira feina. Els que, uh, tenim, Maria. els que tenim cotxe, a vegades per això tenim la sensació que se'ns està absolutament demonitzant i que estem fent-ho el pitjor possible. El que passa que hi ha gent que en alguns moments no té més remei que anar amb el seu cotxe Totalment. eh, particular per la ciutat. Aleshores, aquesta convivència, perquè entenem que hi ha zona de baixes emissions, etc. però els cotxes també han de poder circular en algun moment per, per la zona i ho han de poder fer, diguem-ne que sense haver de anar fent esses pel, per sortir de tots els obstacles que hi han. És possible la convivència? Ha de ser possible. Hi ha molta gent que necessita el vehicle privat, el cotxe o la moto, per anar a treballar. Hi ha molta gent que treballa als polígons industrials, al Baix Obregat, Parlo dels polígons industrials treballadors de la SEAT o de polígons industrials que han d'anar o, o l'altre dia una, una administrativa que vivia al Verdum i que m'explicava que jo he d'anar a Cornellà justament a treballar no tinc alternativa si no s'agafa el cotxe. Que no tenen alternativa. Qui han de fer les administracions? Treballar perquè hi hagi alternatives de transport públic. Això vol dir que renunciem a l'ambició de ser neutres amb emissions el 2030 com ens hem compromès juntament amb 100 ciutats del món ser neutres amb emissions, perquè és la nostra contribució a la lluita contra el canvi climàtic, no és incompatible. Com? Electrificar la ciutat, i veig aquí una gran companyia elèctrica que ha estat dels plans, som la primera ciutat d'Espanya en aquests moments amb punts de recàrrega elèctrica públics, i ho sabem, crec que mantindrem aquest lideratge els propers anys, el que passa és que això s'ha de fer una política metropolitana, perquè si no al final ens convertirem en la electrolinera de l'àrea metropolitana, i tenim més verd urbà, Verd urbà com? Doncs per començar a l'Eixample, el que hem de fer és el que l'Eixample ja encertava a dissenyar que s'havia de fer, que era guanyar els interiors d'illa, guardar els jardins. Tenim en previsió, el nostre compromís és recuperar eh, 15 interiors d'illa que equival a 9 camps de futbol de verd dins de l'Eixample. Més verd, més electrificació, menys emissions i entendre que el vehicle privat per molta gent és una necessitat, i especialment la moto, perquè nosaltres som una ciutat motera, segur que si preguntem aquí quants tenim moto, jo tinc moto, perquè la cultura també mediterrània i barcelona es moure amb moto, doncs hem de pensar que la ciutat s'haurà de moure amb moto elèctrica, però que haurà de tenir llocs d'aparcament, haurà de tenir el seu espai a la ciutat. No? Però sense anar pel carril bus, no? Les motos? Sense anar pel carril bus, perquè la veritat és el transport públic. Però, però perdona, perdoni, el... El carril bus... Es va aprovar una vegada, preguntaré el senyor Trias, ho va aprovar i va haver de tirar enrere. El carril bus... Som una ciutat molt densa, hi ha una explicació, som una ciutat molt densa i hi ha pràcticament 280.000 motos. És que si fóssim 20.000 motos en una ciutat més gran... No. Però clar, si això es, fa, es converteix en una norma, podríem bloquejar el transport públic de superfície als autobusos, que ho fa servir molta gent i que, per cert, és el servei vostè que coneix els baròmetres municipals, és un dels serveis més valorats, justament, a l'autobús. No? Sí, però a dir, a la Via Lalletana Nova es preveu que el carril bus sigui compartit amb els ciclistes. Veurem. Això es revalua, també? Veurem. Això es revaluarà, també? Veurem. Eh, si no ho tinc mal entès, vostè ha dit que de les superilles que s'han fet, evidentment, quedaran com estan, no, no en canviaran, no en tiraran. Les superilles vol dir Consell de Sant. Exactament. Això és Consell de Cent, és una pacificació, eh? no és una... Bueno, però... Eh, patejat per, per els... com a superilla. Exacte, patejat ah. com a superilla. Ah. Però que no per, Bé, per saber què parlem. Bé, en qualsevol cas, no pensen en, no tirar-ho enrere. Com això és el que ja està fet. No, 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 no. És, no. Ja, ja, ja ho entenia. I una altra cosa que t'hem dit és que el tramvia el pensa acabar. La connexió del tramvia. S'ha de connectar, clar. Les connexions ferroviàries, si estem parlant de connectar l'àrea metropolitana, connectar-nos al món, com no ens hem de connectar... Com no de connectar el tramvia? Per la diagonal? Pel... Jo, que sigui més fàcil, més directe més senzill. Però, i jo, hi jo també, segueixo, eh, senyor Collboni, també... Venir, el que passa és no l'entenc. No, és jo... fàcil d'entendre, que s'entén perfectament. És a dir, però, per la diagonal. Per... El que hem de fer ara és acabar el tramvia fins a Verdaguer, amb una obra que serà, jo crec, molt important des del punt de vista de recuperar un espai públic, regenerar un espai públic, com és el de la part des de Verdaguer fins a Glòries, amb una connexió ferroviària, i amb una recuperació de l'espai públic estic convençut que contribuirà a millorar l'entorn, el comerç i la administració econòmica i social d'aquesta part de la Diagonal. Això és el que farem aquest mandat. El proper, efectivament, haurem de fer també els acords, perquè jo ara és que ho he d'acordar tot, eh, els acords per connectar el tramvia, però evidentment que s'ha connectat el tramvia. Estem connectant l'àrea metropolitana, estem connectant el, el Besòs i el Llobregat. Hi ha més de 30 quilòmetres en aquests moments de tramvia que s'han de... En fi, jo crec que és obvi que s'ha de connectar. Enric, una última pregunta, i Joan Maria. Sí, jo, jo voldria saber el segon discurs que tenia vostè preparat. Aquesta és bona, sí, sí. Què n'ha fet? Com, com? Que Vostè tenia dos, dos discursos el dia de la Constitució. El que va llegir... El d'investidura i el de cap de l'oposició. Exacte. I el de cap de l'oposició, on és? Pues una o el va destrossar, ja? No, no, no. no. Home, és un document per la història. Se'n recorda? Se'n recorda de memòria més o menys el que deia? Sí, clar. Com ara, eh? per exemple. el podria fer... No. Des farem amatrà una posició sigui... lleial amb el nou govern municipal, uh, el que es diu sempre. que li podia fer de memòria l'un i l'altre, però sí? permetrà que sigui respectuós amb la història. Això és veritat. Enric. No, uh, vostè ja ha fet esment, i el, en Joan també, sobre aquesta sensació de Barcelona antipàtica, no? i que vostè aboga perquè torni a ser simpàtica, però això comença també amb una coordinació metropolitana. Ha donat la sensació en l'anterior mandat que no hi havia o no existia o des de l'alcaldia no es tenia aquest lideratge metropolità tan ben entès. Des d'aquest punt de vista, i molt breument, com farà per recuperar, relligar aquest lideratge que els alcaldes socialistes sempre havien tingut? Primer creient en la Barcelona metropolitana i sabent que és l'escala que permet resoldre molts problemes i moltes necessitats d'infraestructures, d'energia, de transport, d'habitatge, no només pels ciutadans de Barcelona, sinó pels ciutadans, els, els ciutadans i les ciutadanes del conjunt de l'àrea metropolitana. No és en favor de Barcelona que s'impulsa l'àrea metropolitana, és en favor de tots els municipis de l'àrea metropolitana. I per tant, per començar, amb peu d'igualtat i amb generositat som la capital i quan un és la capital el que ha de ser és generós i tractar tothom amb peu d'igualtat. Començant per un municipi al qual hi tenim molta estima històricament, que és Sant Adrià del Besòs, per exemple. Uh, parlant d'una altra cosa, i ja per acabar, eh, senyor Collboni, de les eleccions... Sí, sonen... perquè tenim, avui estrenem el, estrenem el avui grec. Avui ens passem, eh? Anem el... Estrenem el grec i no sé com anem de temps. Però he d'estar a el grec. Ara Justos, no? Un... El senyor Batlle ja posarà una moto d'aquelles no, que no, té no, no, i serà superràpid, això. No, no posarà res, el senyor Batlle. Ja. Perfecte. No, doncs anirem no, doncs ràpid amb les preguntes últimes. Les eleccions del 23 de juliol, a vostè el preocupa que pugui haver-hi un govern del PP hipotèticament amb el suport de Vox? Home... No, ja sé que el preocupa, però vull dir els efectes que pugui tenir l'estat de Barcelona. Em preocupa molt per la, perquè... Què podria passar Home, per començar, jo crec que si, si Vox és determinant, jo crec que estem veient el que està passant no? a la resta d'Espanya. Uh -huh. Una regressió. Una regressió dels nostres drets i les nostres llibertats. I posar en risc, si Vox és determinant, i posar en risc la convivència. Clar que em preocupa. Però em preocupa com a ciutadà espanyol, no només com a alcalde de, de Barcelona perquè jo vull una Espanya que sigui plural, democràtica, avançada, que en aquests moments ha tingut i té les lleis eh, des del punt de vista de cobertura social, de reconeixement de drets més avançada del món. Clar que em preocupa, clar que em preocupa. Em preocupa institucionalment. La meva feina és fer que, passi el que passi, Barcelona s'ha d'entendre i s'ha de relacionar amb lleialtat institucional amb qui governi Espanya. Però com a ciutadà espanyol, evidentment que em preocupa. Senyor Colliboni, se'n va de vacances, per cert? marxarà alguns dies o, clar, això és que pràcticament no... M'he concedit una setmana de vacances. Només una setmana? Sí. Això de ser alcalde és un pèl dur, eh? Què, què és, volia... una, és una feina, això ja m'ho va dir un alcalde, diu, això de ser alcalde és un estat civil. Sí. Ah. És a dir, dura 24 hores... Jo no sabia molt bé què volia dir, però em sembla que ho començo a veure. <laughs> sí. Això és una feina de 20, 24 hores, set dies a la setmana. Això vol dir, per fer-ho molt gràfic, sí. has de dormir amb el telèfon a la tauleta de nit. I l'han despertat, símil, eh? no? despertat alguna nit no, per alguna no, cosa? No, el que em pot despertar és el senyor Batlle. I... Senyor Batlle, avui ah, la... el, I tenim fe... molt ocupat. Parlo eh? molt sovint, sobretot quan hi ha situacions difícils a la ciutat, ja ho fèiem abans de ser alcalde, perquè sempre m'he preocupat molt de com, en fi, dels de les, a la ciutat, però de moment no, de moment no, no l'han despertat. No, però ja té el telèfon, ja el té el telèfon directe. El, el, hi ha un telèfon directe entre vostès? Bueno, el de casa meva. El, el teu, normal, no. No, no, no. No, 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 és no cos, un telèfon... no, no és una ah, línia no, no. roja especial. Exacte, exacte. exacte no. no? És que per un moment, quan ha dit el és telèfon, el fixa, diré, carai, tu... El fixa per si em quedo sense bateria. Per és que, sí, exacte. És veritat que vostè fa parapent, allò que es llença sí. amb un parapent? Suposo que ara ho deixarà, això, no? No. Sí, home. No, home, no, per què? No li permetran els de seguretat, ja ho veurà. Es que saltin amb mi, perquè jo penso és igual. Sí, home. A mi m'agrada molt el parapet, m'agrada molt volar, m'agraden els esports de risc, no ho sembla, però m'agrada molt els esports de risc, i per poc que pugui tornaré a volar, clar. Li anava a fer la broma de tal com ha arribat a l'Ajuntament de Barcelona, sigui sí, el llorant els esports de risc, sí, però no, no l'hi faré, no li faré. Estic molt entrenat, estic molt entrenat. <laughs> Alcalde Collboni, que tingui molta sort. Moltes gràcies. Ha sigut un plaer tenir-lo amb nosaltres, Enric, Joan molt Maria. Moltes gràcies. gràcies també per ser-hi, i a tots vostès fins la propera, moltes gràcies. Moltes gràcies.